Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Pel·lícules. Vinga, va, com ja haureu vist en el títol del vídeo, avui estarem parlant de les 8 nominades a millor pel·lícula d'aquest any 2021 als Premis Oscars. De les 8 pel·lícules n'he pogut veure ja la meitat, per tant, us n'adonareu que probablement, i ja us avisaré quines són, en parlaré una mica més en detall, però en qualsevol cas sempre serà sense spoilers. Començarem per l'última que sí que he vist, que és Minari, que per tots i totes aquells i aquelles que em seguiu a xarxes socials, que us ho deixo per aquí, per si em voleu seguir, ja sabreu que vaig viure una experiència bastant xula amb aquesta pel·lícula, i és que vaig anar un dimecres a les 4:20 de la tarda i em vaig trobar amb el cine completament sol per mi. Buah, una passada. Penya, mireu on estic. Al cine i estic completament sol. Tinc tot el cine per mi sol, per posar-me al dia amb les nominades a millor pel·lícula dels Oscars. Avui vinc a veure Minari, així que després us dic què tal. Apa, el cine per mi. Va, Minari, amb 6 nominacions i tot i estar protagonitzada per una família coreana en versió original que parlen en coreà, és una producció americana i això es nota, perquè l'estil no és gaire asiàtic, per així dir-ho. Explica la història d'una família coreana que emigra als Estats Units als anys 80 per mirar d'assolir el somni americà. Com intentaran assolir aquest somni americà? Doncs bé, el pare té el seu pla i és plantar en un lloc perdut de la mà de Déu, que estan a 1 hora del primer hospital, intentarà conrear verdures coreanes. I aquí ens trobem en el factor diferencial d'aquesta pel·lícula i el que considero que és el que la porta a ser una gran pel·lícula, i és que no es centra només en aquest desig del pare i com el duen a terme, sinó aquest desig del pare, com el viu ell, per què, com ho viuen els demés, no es centra només en el personatge del pare, sinó se centra en totes i cada una de les persones d'aquesta família, mare, filla, fill, inclús un personatge que arriba a la història. Hi ha una miqueta entrats a la pel·lícula, que és l'àvia, que per mi és el millor dels personatges, que li dona aquest toc d'humor i alhora tendresa amb una relació amb el net, el fill petit de la parella, exquisita. I probablement, com a curiositat, us sonarà moltíssim la cara del pare, que està interpretat per Steven Yeun, el qual apareix a The Walking Dead. Passem a The Father. Aquesta no l'he vist, però em crida moltíssim l'atenció. Ja està estrenada a cinemes i té fins a 6 nominacions. És una adaptació cinematogràfica d'una obra de teatre que ha tingut moltíssim èxit, que s'ha arribat a estrenar fins a 50 països. Tracta d'un home de 80 anys, interpretat pel magnífic Anthony Hopkins, que d'una manera molt tossuda vol viure sol i no accepta totes les ajudes i les cuidadores que li proposa la seva filla, interpretada per Olivia Colman. Doncs bé, no puc dir gaire més perquè no l'he vist, però crec que amb aquests 4 matisos és suficient. No m'agrada dir masses coses perquè després ens trobem que veiem un tràiler o llegim una sinopsis i ja sabem què passa fins a la meitat de la pel·lícula o més endavant. En qualsevol cas, sí que gent propera m'ha dit que està molt bé i probablement li acabi donant l'oportunitat, així que ja sabeu, seguiu-me a xarxes socials per si la vaig a veure i us en faig 5 cèntims. Vinga, passem ara a una de les primeres sorpreses d'aquesta llista de nominades a millor pel·lícula del 2021, i és que s'ha colat Promising Young Woman. No tinc massa referències d'aquesta pel·lícula, sí que sé que s'estrenarà el dia 16 d'abril, per tant encara queda una miqueta, jo estic gravant això el dia 26 de març. És una pel·lícula que no n'he llegit gaire, però bé, d'alguna manera sí que tinc una miqueta de hype per saber què ha fet que aquesta pel·lícula entri en una llista com aquesta, com la llista de les millors pel·lícules dels Oscars d'aquest any. Però bé, sembla ser que està a cavall entre el suspens i la comèdia negra, i la protagonista és una noia que intenta venjar-se de tots els homes que li han fet alguna cosa dolenta a la vida. Està dirigida per una dona, per Emerald Fennell, i això, per desgràcia, és notícia, ja que en tota la història dels Oscars és tan sols la 6ena dona nominada com a millor direcció. I aquest any estem d'enhorabona, ja que si Emerald Fennell és la 6ena dona nominada en aquesta categoria, la 7ena és Chloe Zhao, la directora de Nomadland, que en parlarem més endavant. De fet, Nomadland és de les que té paperetes per convertir-se en la millor pel·lícula, ara en parlem. Però bé, en qualsevol cas, a l'edició d'enguany, 6ena i 7ena dones nominades en tota la història dels Oscars com a millor direcció. Aprofitem per recordar la única guanyadora femenina en aquesta categoria en tota la història dels Oscars, Kathryn Bigelow. Passem ara a parlar de Judas and the Black Messiah, una pel·lícula que s'estrena directament a plataformes, en aquest cas a Amazon Prime Video, però, ojo, només es podrà llogar o comprar. Llogar per 12,99 o llogar per 16,99. Amb 6 nominacions en total ens explica la història real de Bill O'Neill, un home que a través de l'FBI s'infiltra en els Black Panthers per tal de seguir un dels seus grans líders, com és Fred Hampton.
Per raons òbvies, com us comento, jo estic gravant aquest vídeo el dia 26 de març, és avui mateix que està disponible, no m'ha donat temps, de fet no estic ni segur que la llogui, em sembla una miqueta car pel fet de veure des de casa, si la puc veure al cine, doncs ostres, tot canvia. Però bé, una curiositat d'aquesta pel·lícula que crida molt l'atenció és que els dos protagonistes principals estan els dos nominats a través d'aquesta pel·lícula com a millor actor secundari. Passem ara a la pel·lícula que té totes les paperetes per endur-se el premi. Estem parlant de Mank i les seves 10 nominacions en total. Pel·lícula que podeu trobar a Netflix i que parla de la vida de Herman Mankiewicz, interpretat per l'actor més camaleònic de Hollywood, Gary Oldman, que evidentment opta a l'Oscar a millor actor principal. Doncs això, Mank parla de la figura de Herman Mankiewicz, que és la persona que sí li otorga l'autoria del guió de la considerada millor pel·lícula de la història del cinema, que és Citizen Kane. No us espereu una pel·lícula fent com un making-of del que va ser el rodatge de Citizen Kane. No és això. Mank és un retrat al Hollywood clàssic de l'època i l'impacte que va tenir Citizen Kane a tota la indústria del cinema. També parla de la relació d'aquesta indústria tant amb els mitjans com amb la política. Tot això a través de la història de Herman Mankiewicz, un home més aviat borratxo, que veiem que es queda postrat en un llit després de tenir un accident, trencar-se a la cama, i com finalment li acaba fent una miqueta la 3-2 a Orson Welles per tal de posar-se la medalla de l'autoria del guió de la millor pel·lícula de la història del cinema. De la mateixa manera que a Mank, a Netflix hi trobem The Trial of the Chicago 7, una pel·lícula que probablement no hagués vist si no hagués estat en aquesta llista de nominats. Doncs bé, amb 6 nominacions en total, si no l'hagués vist m'hagués perdut una molt bona història que crec que tots els catalans i catalanes haurien de veure perquè crec que ens recordarà moltíssimes cosetes. És una història real sobre 7 homes, que eren 8 inicialment, de branques activistes diverses que van ser detinguts en els aldarulls que es van produir a l'any 68 a la ciutat de Chicago. Van ser acusats de conspiració, incitació als disturbis... Què, us van sonant aquestes cosetes o què? Una pel·lícula que li ha servit a Sacha Baron Cohen, l'actor de Borat i d'Ali G i aquest tipus de pel·lícules, per convertir-se en nominat a millor actor secundari. En qualsevol cas, trobo que és una pel·lícula que també em va sorprendre bastant com estava explicada, i és que des d'un principi tu no veus els disturbis, etc. Veus com es preparen, passes ja directament al judici i a mesura que va avançant el judici et van ensenyant cosetes de com va anar succeint tot plegat. Però bé, prepareu-vos per odiar moltíssim el jutge, crec que es deia Marchena o... Ah, no, calla, aquest és el de debò. Vinga, passem ara a Sound of Metal, una altra de les pel·lícules que sí que he vist, ja que està disponible a Amazon Prime Video. És una tremenda parleta que des de pel·lícules ja vam avisar que seria molt important, ja que us en vaig parlar d'ella quan es va estrenar, en els vídeos que solc fer sobre les estrenes de cada mes. I coi, a mi em va sorprendre que passés bastant desapercebuda. Sí que és veritat que moltes vegades aquestes estrenes directament a plataformes no són el millor format perquè llueixi una pel·lícula, però a mi em va agradar moltíssim. Tracta d'un noi que és bateria d'un grup de thrash metal, heavy metal, no ho sé, digueu-li com vulgueu. Però bé, aquest noi té un grup de música amb la seva parella, és el bateria i d'un dia per l'altre es va quedant sord, però d'una manera molt ràpida. Una pel·lícula que tracta el so d'una manera exquisita, de fet està també nominada com a millor so, i en la meva opinió no necessito veure cap més pel·lícula per dir que si Sound of Metal no guanya a l'Oscar a millor so... Com a la talla em faig monja. Bon Nadal a tothom! Ara aniré de puto crack. Però és que sincerament ja m'ho esperava i aquesta pel·lícula me la vaig ficar amb auriculars. La vaig disfrutar, una passada, és una passada. Ja sé que queda molt de friqui, però algun dia proveu. Fiqueu-vos una pel·lícula a casa vostra amb auriculars, i si és que flipareu. Doncs bé, és una pel·lícula més aviat tranquil·la, no us espereu molta acció, girs de guió, no, simplement sou espectadors de la història de superació, per així dir-ho, d'aquest noi amb la dificultat que li està tocant viure. Com ell passa per totes les fases de negació, ràbia, acceptació, de com mira de canviar la situació i de la reflexió final que crec que és molt maca i molt pura. De debò, tots aquests i aquelles que tingueu Amazon Prime Video és que esteu fent tard a veure-la. I per últim tenim Nomadland, la pel·lícula que conjuntament amb Mank s'agafaran de la mà i es aniran repartint premis i veurem quina de les dues, perquè jo crec que està entre aquestes dues, guanyarà el premi a millor pel·lícula de l'any. S'estrena als cinemes el dia 26 de març, que és avui mateix, el dia que estic gravant el vídeo, per tant, espero poder-la anar a veure ben aviat. Us deixo per aquí les meves xarxes socials, per si em voleu seguir, i us en faig 5 cèntims per allà un cop la vegi. A més, tots aquells que tingueu Disney Plus i tingueu des de fa ben poquet també el servei de Star,
Que, per cert, em vaig fer un vídeo parlant de totes les novetats, de si tindrà alguna pujada de preu, etc, que us el deixo per aquí. Doncs bé, el dia 30 d'abril s'estrenarà Nomadland directament a la plataforma de Star dins de Disney+. Amb 6 nominacions en total en els Oscar, Nomadland va ser la gran sorpresa dels Globus d'Or, enduent-se les estatuetes de millor pel·lícula i millor direcció. Nomadland parla d'una dona que ho ha perdut tot. Parella, feina, casa i fins i tot el barri on vivia desapareix. Veurem com la seva personalitat de conviccions fortes la porten per un camí allunyat de la societat tal i com l'entenem, que ens mostrarà una manera de viure alternativa on la comunitat i el sentit de les possessions materials agafen dimensions que difereixen de la societat que entenem com a comú. L'única por que tinc amb aquesta pel·lícula són les ganes que tinc de veure-la, i és que és lo típic, no?, de que en tot arreu en parlen tan bé, ha guanyat el premi, ha sigut una sorpresa, etc, que al final després és molt bona, però vas a veure-la amb tal nivell d'exigència que no sé, a veure, veurem. Però bé, en qualsevol cas, l'actriu Frances McDormand és èxit assegurat. A mi em va flipar en la seva pel·lícula Tres carteres a les afueres, i això, tinc moltíssimes ganes de veure la seva actuació, que també està nominada a millor actriu pel seu paper en aquesta pel·lícula. Ara que ja hem parlat una miqueta així per sobre de les 8 pel·lícules que conformen aquesta llista, de les que opten a millor pel·lícula, anem a parlar de les pel·lícules que tenen més nominacions aquest any en els Oscars. Doncs bé, a la part més alta de la classificació i mirant des de molt amunt a les de més, ens trobem a Mank amb 10 nominacions, que repeteixo, la podeu trobar a Netflix. Després, amb 6 nominacions ens trobem The Father, Nomadland, Judas and the Black Messiah, Minari, Sound of Metal i The Trial of the Chicago 7. Amb 5 nominacions ens trobem Ma Rainey's Black Bottom i Promising Young Woman. Amb 4 nominacions, News of the Wall, que la podem trobar a Netflix protagonitzada per Tom Hanks. Amb 3 nominacions ens trobem One Night in Miami, que es va estrenar fa un mes més o menys a Amazon Prime Video, i la pel·lícula de Disney Pixar Soul. Soul, de la qual em vaig parlar en un vídeo, que us el deixo per aquí, i on a través d'aquest vídeo també podreu accedir a un altre vídeo que vaig fer parlant de Soul i de tots els seus easter eggs i cosetes amagades que hi ha dins de la pel·lícula. Tu, que et penses que tu els vas veure tots. T'asseguro que no. Fes una ulladeta al vídeo, ja veuràs. I amb 2 nominacions tenim Hillbilly Elegy, Another Round, Borat, Emma, Pinocho, Mulan o Tenet. Mulan, em perdonareu, però quines 2 hores que em va fer passar. Soberanament. I la resta amb una nominació. Hi ha diverses curiositats en els Oscars d'aquest any, i és que hem viscut un moment històric, i és que aquest any no ha fet falta que les pel·lícules que opten a l'estatueta haguessin estat com a mínim 15 o 20 dies en els cinemes. Pel·lícules com Mank o The Trial of the Chicago 7, i en el cas d'Amazon Prime Video, Sound of Metal, no han hagut de passar de manera forçosa per una sala. I què significa això? Doncs que una vegada més la pandèmia els ha fet un kick me five en tota regla a totes les plataformes de streaming i en especial a Netflix. Jo crec que això és una bona notícia, però alhora també entenc una miqueta els puristes de diguem-ne, tot aquest rotllo, i és que sí, certament el consum de cinema ha canviat moltíssim, però bé, hem d'estar una mica al dia i crec que és un moviment positiu, i que això està canviant la manera en què consumim el cinema, doncs ha de canviar també una mica la manera en què el premiem. Una altra de les curiositats és que sempre es tancava, diguem-ne, les nominacions a partir del 31 de desembre, i aquest any s'ha deixat de marge un parell de mesos més, fins a finals de febrer. Per tant, totes les pel·lícules estrenades entre gener i febrer han tingut aquí com un plus per entrar en els Oscars d'aquest any. Un gran canvi de l'edició d'enguany és que passem de tenir 24 nominacions, és a dir, 24 estatuetes a repartir, a 23. I no és que n'hagin eliminat cap, sinó que han fusionat a Sound Mixing i Sound Editing, que vindria a ser mescla de so i edició de so. Perquè sí, és que realment ho dius així i és que no té molt de sentit. Jo crec que realment és un bon moviment i repeteixo, si aquesta estatueta no se l'emporta Sound of Metal, és que foto un foc, foto un puto foc. Doncs bé, només ens falta esperar a la matinada del dia 26 d'abril per saber com evolucionarà aquesta gala, com la faran. Entenc que serà molt similar a el que vam veure en els Globus d'Or. I us deixo per aquí les meves xarxes socials, ja que quan s'estigui costant la data m'agradaria poder fer una porra amb tots i totes vosaltres, així que res, seguiu-me per estar atents i atentes. I bé, com dic sempre, si has arribat fins aquí, jo crec que t'ha agradat bastant el vídeo i és lo suficientment fàcil i suficientment gratuït com perquè deixis el teu like per donar-me suport, així com si vols subscriure't al meu canal per estar sempre assabentat o assabentada de tots els vídeos que puguin anar pujant. Au, vinga, que teniu feina. 8 pel·lícules, 8 possibilitats que teniu, algunes d'elles les tindreu amb molt fàcil accés, com per exemple a Netflix o Amazon Prime Video, així que deixeu-me comentaris si ja n'heu vist alguna, i si la veieu, podeu venir aquí una altra vegada a generar una miqueta de debat a sota comentaris, sobretot sempre, si parleu amb spoilers, aviseu abans de fer el comentari. Ciao!